Hola, som els alumnes de 6è de primària de l'Escola Félix Olmos de Favara i volem ensenyar-vos com aprenem de forma divertida. És una plataforma d'internet que ens permet jugar i aprendre al mateix temps. Es tracta de fer un qüestionari amb internet que podrem contestar amb qualsevol dispositiu. Nosaltres utilitzarem les tablets. Hola a tots i a totes, benvinguts a la classe de 6è de l'Escola Félix Olmos. Avui anem a fer un Kahoot de diferents assignatures. Anem a aprendre de forma divertida. Així tenim els noms de tota la classe i anem a començar el Kahoot. Esteu preparats i preparades? Sí! Vinga. Edu, pots llegir la pregunta, per favor? Calcula 582 per 33. Un minut. Segons. Hi ha dos que no ho puc fer, no? Jo. David per 219. $21.462, resposta correcta. N'han encertat 13, 2 han fallat i 4 no han contestat. Segons. Si donava 7 per 6, 7 per 6, 42. 1.7, 35. No és tan difícil. Translate into English. Tinc 60 anys. I have 60 years old. I am 60 years old. I am 66 years old. I am 16 years old. I am 60 years old. 11 correct. Congratulations. 18 correct. 8 for green. I am 16. 11, 12, 13, 14, 15, 16 years old. Oh my God. Is that correct? 16. Yeah. Ay. Study a bit more. Come on. Can I continue with next? Yes. Yes or yes you can? Yes. Good. Next. Select the correct sentence. Only one is correct. She likes doing judo. She don't like doing judo. She doesn't like doing judo, or she doesn't like doing judo. Seconds. 5 seconds. 2, 1. She doesn't like, it's unit number 1. Unit number 1, negative, doesn't like, not doesn't likes, or don't like, or don't likes. No, dia.
So 8 correct, 5 incorrect, 2, oh my god. Study. Yes, Vera? Que Paula no tapa a mi. Paula doesn't let me, no em permet, doesn't let me see. Paula? You can stand up for a moment and sit down, no problem. Okay? Can I continue? A mi m'ha entrat en una altra pàgina i no m'ha donat com entera fijada. At the moment, no problem? At the moment? At the moment, Kahoot? Yeah? Can I continue? Good. Select the correct sentence. Attention. I've curly black hair. I've got curly black hair. I've curly black hair. I've got curly black hair. Look. Come on. Pause. 3, 2. I've got curly black. Ui, encara que avui no fa, hem de cuidar del terra, és a dir, del sol. Pensem, molt important pensar. Amb tranquil·litat, queden 16 segons, tenim temps. Falta un. Vinga. Edu, pots explicar-ho, per favor? Sí, per favor. Anem a veure. Quin sol porta accent? El sol de terra. Quantes voltes he dit? Què diem un sol o diem sol? Sol. Estem oberta, no? Aleshores, el sol de terra porta l'accent obert en la O, i el sol de l'astre, que fa llum, no porta accent. Vale? No m'agraden els colors cliché, no? Qui ha ficat això? Una pregunta, classe de 6è de l'escola Félix Olmos de Favara. Em pot contestar algú per què li agrada el Kahoot? Jo. A veure, Vera, per favor. Perquè t'ensenyes de forma divertida. Ethan? Perquè no és una classe teòrica tot el rato, sinó que és més divertit en la taula. I canviem també, no? Una mica de varietat, no està malament. Elena, què en penses? Pues que no estem tot el rato llegint ni fent res. És molt divertit. A tu què més t'agrada d'això, Àngel? Que a més me gusta del Kahoot perquè ens divertim. Ens divertim, sí? Ens divertim i no estem ahí tot el rato escrivent, fent dictat. Adrián? Perquè no estem avorrits de la classe i no tenim d'escriure tant de rato ni llegir. Molt bé. I què en penseu? És una mica avorrida de colors? No. La musiqueta... A mi m'agrada molt la música. Què sentiu quan sentiu esta música? Motivació i... Vos posa tensió, adrenalina, I decidir... A veure, per favor, una molt important. Set que vols guanyar i... Set de guanyar, molt bé. Decidis de guanyar. Per això ho fas molt ràpid. I de fer-ho molt i molt bé per poder guanyar. I si treballem en grup també, què hem de fer en el grup? Ajudar-se. Ajudar-se uns als altres, col·laborar i respectar sempre els companys, que si no han acabat, què han de fer? Callar. Estar en silenci per respectar que acaben les preguntes, val? Voleu que en fem més? Sí! Vinga.